Le compré otra postura para allá. Perquè això deuen aprofitar l'electricitat amb això. Ah, no ho sé. Mira, és que té tota la cara. Ah. Mira, se sent el soroll i tot. Com surt la boca de l'infern. És com la boca de l'infern. Mira, mira. Total només està a aquesta temperatura que diu aquí. Estic fent pel·lícula, eh?